Comercial la pelota. Pedro Porro, a la banda dreta. Fumant-se un Porro. Ojo, obertura, Pedro Porro que centra, Daniel Boca xuta! La parada, el rebot, gol! Què haig de fer, nois? Què haig de fer perquè Espanya, perquè l'anyap Taspa perdi un partit? És terrible això, nois, és terrible. Ojo, Bèlgica, que està a la frontal! Ojo, la pilota! Segueix amb la pilota! Haig d'actualitzar el marcador, me cago la puta! Centra de merda! Segueix amb la pilota aquest Blanquet! El Blanquet, segueix el Blanquet, Rosaria! Centra! Ojo, de Breve! Gol! Gol! Gol, hijo de puta! Gol! Gol! Puta Espanya! Vamos! Gol! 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 Et desconnecto? No! Sí! Sí, Rudi Garcia! Rudi Garcia és el millor! T'estimo, Peluquín! Hòstia! A la porra, imbècils! ¡Colonos! ¡Sois unos colonos de mierda! Visca Bèlgica lliure! Puigdemont, el nostre president. Crida amb mi. Puigdemont. No. Per què no? Puigdemont. Puigdemont, que és el nostre president. Puigdemont. Avui, ara mateix és Puigdemont. Crida amb mi. Puigdemont, el nostre president. Puigdemont. ¿Qué votarás a la Silvia Oriols ahora o qué? ¿Cómo que esto está pasando? ¿Qué? Pero bueno, ¿pero qué es eso? ¿Pero esto qué es? És que no hi ha ningú que valgui la pena. Gol! No m'ho crec! Qui és l'últim equip que l'ha marcat a Espanya? Ningú li ha marcat a Espanya en aquest Mundial. És històric! Me voy a hacer un pajón de mano cambiada. Truco. ¡A la porra! Gracias, Marona, gracias. Que Dios te bendiga. Gol de Bélgica, Bizum de 50 Em vaig a euros. pujar uns taps. Bizum de 50 euros. A qui? A mi i tu a mi. Jo de què? Ho hem dit abans. Sí, home. Jo no t'he dit res. No he dit res. Els carrers seran sempre nostres! Ni un paper terra, Ni un paper terra. Bueno, jo això no... Aquesta norma no la faig gaire bé. No, sí. Sí! Sí! Ai, soc feliç! Soc feliç, li ha marcat un gol espanyista, no m'ho crec! Cabo Verde no li va marcar, Uruguai tampoc, i més, Aràbia Saudita, uns maleïts inútils! Inútils els d'Aràbia Saudita! Àustria tampoc, el pintor austríaco tampoc, los portugueses tampoc! Hòstia, tio, com esperava aquest moment, de debò! Ha donat sort que faci sol al directe. Sí, sí. Solo ante el peligro, nen. A la porra! Ahir se'n van anar al carrer els marroquins i avui els marroquins del nord també! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! A sobre crido més perquè a dalt viuen uns fatxes de merda. Bueno, que es follin. Esta noche... Carricotxa! Oh, la veritat, Com he cridat... És que no me'l creia, pensava que era fora de joc el gol, tio. Hòstia, quina bogeria, tu. Històric. Pallota per celebrar. Cada gol de Bèlgica és una pallota. A més, amb actrius no por catalanes. Avui ens la pelarem amb actrius no por catalanes. És el moment, nois. És el moment. Ha arribat el moment de que Espanyistan perdi. És el moment. Confiem en Rudi Garcia. Els seus avis, els seus pares van haver d'emigrar per culpa del Francesc Franco. O sigui, és una venjança per dos. Per dos! 2 gols el fotrem! 2 gols! I el fotrem al carrer! Al carrer! Primer gol del Mundial que crida en directe. S'ha escoltat per tot el barri. Em denunciaran tots els veïns. Fuck off! Fuck off! He desfet totes les banderoles que tinc aquí. Les he desfet totes. Estan totes al terra, mira. La bandera de Venècia, nano. Mira la bandera de Venècia. Que maca. Amb Sant Marc a l'escut. Oh, brutal, Increïble, Venècia és la meva amant, El meu amor de la meva vida és Florència, però la meva amant és Venècia. Jo a Florència li posaria les banyes per anar a Venècia. Sí, sí. Una noia em volia fer perdre el temps amb ella, xarrupant-li el cony, per perdre'm un empat.
per perdre un empat contra Puigdemont FC. O sea, ¿estamos locos o qué? A la porra, meuca! No, que és molt maca, és molt maca. Final de la primera part, grada. La geminada al xat. Bèlgica amb la geminada al xat. A sopar, ara sopar 15 minuts i vinga. I me voy a fumar un porraco històric. Som-hi, Bèlgica, anava a dir, som-hi Espanyistan, i dic, no, sisplau. Oi, de veritat, quins bons moments, nois, quins bons moments, nois. No entrem al Discord, no entrem. Dóna mala sort al Discord. De moment, la teoria és oficial. El Discord dóna mala sort. Et fas un petard, una palla a mitja part. Oh! Brutal. Ojo de cu, que s'hi filtra la porteria, la pilota xuta! Ai! Pensava que era gol! Pensava que era gol del Culpeir. Del Cuiper aquest dels collons. Me cago en la mare que el va parir. He vist la pilota que tocava la xarxa i me cago en Déu, M'he emocionat, Se m'està posant... Entre que em mencionen l'Oriols i el gol de Bèlgica se me'n posa la cigala ben dura, Som-hi, Catalunya, som-hi! Surt Pedri, merda. Merda, surt Pedri. Pedri és bo. Com me n'alegro que li fiquin un gol a un fill de guàrdies civils, fills de la gran meuca, Com me n'alegro, tio. Bueno, un espanyol que va de basc. Ojo, pilota per Espanyistan, ojo, la Minyamal, la banda dreta. Ojo, que encara, xuta la Min, parada Courtois, la pilota refusada ben refusada, Courtois, ben lluny. Ben lluny. Hem d'anar més lluny. Més lluny que el no sé què, que ara ens empresona. I quan hi haguem arribat... Ja no sé més de la lletra. Centre! Ojo! Ojo, que queda rebotada la pilota! Mano! Ma! És ma! Xuta Bèlgica! És ma d'Espanyistan, àrbitre! Mira el bar! Look at the BIR, bro! Look at the BIR, bro! És ma! Mira la mà! Mano! Ens estan robant, home! Ens estan robant, home! Vaya puta merda, collons! Vaya robada històrica, ens estan robant otra vez! No tenen prou en robar-nos els catalans amb l'expoli diari, el que ens sotmeten els panyistanís aquests, que a sobre roben el partit oficial. Fora, home! Fora! Quina vergonya! Com no pites aquesta mà, loco? Seguia la jugada, la pilota anava enrere, hi havia un de Bèlgica darrere, què cony? Var! Vaya mà que no piten. Però com no piten aquesta mà? És històric, robo d'Espanyistan. Però per reiterades veces, macho. I què fem amb els que delinqueixen reiteradament? Al carrer! Nom en català de Thibaut Courtois, sisplau. En Titot Curtit, Oh, Titot Curtit m'encanta, Joan, Tibat Curtot, És bon, No sé si m'agrada Titot Curtit o Tibat Curtot. Courtois lesionat. No! No! Per què parlem d'ell, tio? Per què? Qui ha dit Tibat? Qui ha dit Tibat? Sergi, moderador del canal. Baneado. Diu Tibat i es lesiona. No m'ho crec, no pot ser això, no pot ser amb això. Cago en la puta, i aquí treuen ara, és el millor jugador de Bèlgica. Li diu Tibat i es lesiona. Toca't els collons. Hòstia, de veritat, Per què pregunto? Per què pregunto com es diu en català? Perquè és el Sergi, Que si no Sergi, Buixader, t'ho juro, que et barejava històricament, La mare que em va parir, que som bruixots. Som ots els bruixots. Els més antics sabran qui és l'ot el bruixot. Som ots els bruixots. Tot el que diem i traduïm en català, passa. Som-hi! Pilota per Espanyistan! La Minyamal a la banda dreta. Aguanta la pilota. Combina darrere per Pere Porro. Pere el calçot. Centra. Talla la defensa belga, que és molt forta, és molt sòlida, com la seva democràcia, no com l'Espanya estaní. Doku! Son Nukuda! Son Gutuda de contra! Para, perquè no pot. Està sol. Sol davant el perill, a sobre és... Som-hi, combina amb aquest, no sé quin és. Número 23, falta a favor de Bèlgica. Som-hi! Camp ofensiu a favor de Bèlgica. Falta ofensiva a favor de Bèlgica. Sí, em centra aquest el xat. Ojo, Doku! Segueix, Doku! Falta a favor de Bèlgica. Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Bona nit, Oriol! Bona nit, Jordi! Hòstia, sortirà un negre. Ojo, Ferran Torres, que tira enrere la pilota. Pedro Porro, que centra. Despeja Bèlgica, refusa. La té Cucurrata. Cucurrata per Nico Williams. En Nico Guillermines. Pilota per Cucurella. Pedri
Pedri a la banda dreta per Roderic. Roderic banda dreta per Lamine Yamal. Combina Pere Porro, Lamine Yamal, ojo Lamine Yamal. Surt de Lamine Yamal. Despeja, refusa la defensa de Bèlgica. No, han cridat. Pero mira, Bélgica, valiente esa... Han cridat gol. No pot ser. Uy, Merino. No pot ser. Pedri para Cucurella. Confiamos hasta el final. Pelota de Cucurella. No pot ser, tio, perquè... Com va estar endarrerit, tio? Disparo de Cubarsí. Lemes con problemas. El portero de Bèlgica és retardat mental? O com va la cosa? I marca el meu cosí, que es diu com jo? Hòstia santa vida. Cago en la mare que em va parir. Però com? Un xut de merda no sap agafar la puta pilota. Però com? Com passa això, tio, en un mundial? Com em passa això en un mundial? És que és dolentíssim. Però qué malo es este portero, por favor. Marca el meu cosí, que es diu com jo, per culpa del puto porter de merda aquest, per culpa nostra que el xat hem posat tibat i s'ha tibat. El Courtois. Me cago en la puta mare que em va parir. Al final del partit, com sempre. Com sempre al final. No pot ser la pròrroga. No, ha de ser el final. Sí, escolten celebracions aquí. Una vergonya total. A Ripoll. Vergonya. Vergonya absoluta. Quan sigui emperador, aquests que celebren i miren l'enyorda, deportats. Deportats. Confiem en França. Però si estan jugant contra Bèlgica, Sergi! Estan jugant contra Bèlgica! Hòstia! Què França i què França? Estan jugant contra Bèlgica! Però com que França? Estan jugant contra Bèlgica, idiotes! La veritat. Ja la puta bandera, ja me cago en la mare que em va parir! Em porten pres. A Cambrians, amb el Junqueras, amb el Tuerto. La mare que em va parir! Som-hi de cu! Són de cu! Falta per part de Bèlgica! Xavi! Puigdemont! El nostre president! Puigdemont! El nostre president! Mans amunt, com la Genkidama del Goku, la bola Genki. Som-hi! Energia, necessitem el vostre ki, som-hi! Som-hi, Bèlgica! Ojo que s'entra Bèlgica! La pilota queda refonada! No! Contra l'Espanya, no! Para-la! Bé. Haig de canviar el puto marcador, me cago en la mare que em va parir. Aquest tio, el de la font aquest, el Lluís de la Font, no sap ni com ha arribat fins aquí, perquè no sap ni entrenar, el cabron. Si no juguen a res, loco, no juguen a res, tio, és puta sort, tio. Un xut de fora des de Covarsí, perquè el puto porter és un manco de Lepanto, nano. Puto manco, tio. És que no hi ha cosa que em faci més ràbia que l'anyaputàs petit. És històric. Xuta, collons! Xuteu! Si no xuteu no marcareu, eh? Ojo la pilota per Bèlgica, som-hi, banda dreta per Bèlgica, som-hi! Sácate la ulti! Ai! No! Merda! Em tiraré del balcó, amic, jo també. Surt! Ràpid! Lamens, tio. Aquest tio literalment es diu xarrup. Lamens. Aquest tio es diu xarrup, literalment, i ens ha xarrupat. Anaven 1-1 i no estan fent res. I per la cagada que ha fet, hem perdut. Cagat! Hasta la mierda, hombre. A la merda! ¡Me cago en la puta España! ¡Os voy a quemar, hijos de puta! ¿Qui ha marcat? El puto Merino de los cojones! ¡Qui celebri el meu barri li tallo els ous, espanyols de merda! ¡Putos fachas de mierda! Oh, que bé m'estic quedant. 2 partits seguits, Merino. Puto Merino de mierda. Cago en Dios, a la porra. Deixa de cridar, Que em tenen fit els collons allà tirant petards i pitant el cotxe. Puto Merino, ya se puede morir, hijo puta. Te tiene señalado. Veritat, Señalado. Que els he avisat, que els he avisat. Qui vagi a Espanya al barri li tallo els ous. O el cony, li tallo. 2 de Merino, seguits. Ara ve França. Som francesos. Marcarà el Merino, també. Como gane Francia me voy a reír tu cara. Però com pots estar content de que guanyi la puta Espanya, tio? Com pots estar content, tio? Que guanyi la puta Espanya. És que és socialista, mon pare és socialista, és el que hi ha. És el que haig d'aguantar a casa. Una escaranosa i un socialista. Hòstia. La veritat, fatal. El tio és indepe, però li agrada que guanyi Espanya, no ho entenc. Bueno, és de veritat. Deportat, totalment. Ara, a partir d'avui, som francesos. A partir d'avui, torno a ser francès i reclamo la nacionalitat francesa. I jo me cago en la Bèlgica dels collons. Titafluixes! Quin porter de merda és aquest? A Espanya, com a segon porter, tenen el Joan Garcia. Aquí tenen un tio que és manco, com el puto Cervantes dels collons. El puto millor escritor de la puta Espanya. És el puto porter, va amb ells. És un agent infiltrat
del CNI, musulmà. Tu creus que aquest home s'ha de... Per què s'alegra que guanyi Espanya? És que no ho entenc. Està rient. Està en directe, s'ha quedat gravat. I què fas tu amb la manta? Què, esquizofrènica o què? No, que l'aire està molt fort. Però que pot estar content aquest home que guanyi Espanya? Ui, però si s'ha vingut aquí a burlar i a riure de nosaltres. Porra! Me voy a quedar con las caras de todo el barrio, de todo el barrio. Assassins, el crit dels assassins. La venjança catalana. Calma. Es que veo a uno con la bandera de España y te lo juro que la cojo y se la meto por el culo. Y la quemo. Pero es que madre mía, y el Thibaut Courtois ¿cómo te lesionas en un partido de fútbol? Un portero, tío. ¿Cómo es lesiona un portero en un partido de fútbol? No me puedo creure. Es que esto no puede ser, es una pesadilla esto, tío. Rient. On tinc la samarreta d'Espanya? La puta Espanya, les collons. Per què no veiem Espanya? Perquè no ho soc! Idiota, perquè són uns fatxes de merda! Podríeu ser fatxes, però bien. Porque encima sois retrasados. Retrasados sois. Dais asco, podeu fast. Hòstia, me cago en la puta Espanya, la madre que la parió todo. No sé, no està la puta samarreta de l'Espanya. La vull cremar en directe. Vull cremar la samarreta de la selecció en directe. On està la samarreta de la selecció? La vull cremar, La vull cremar en directe. El dia que jugui la selecció i perdi, cremo la samarreta en directe. I tu lo vas a ver. I la cremaré amb hasta aquí de moscatel. Y festa, noi! Voy a quemar la camiseta de la selección española cuando pierda. No faré com el Xocas, que se la passa pels collons. No. La cremaré en directe. A la porra. Bèssils. Després perquè em banegen a Twitch. ¡Me la suda! Me voy a YouTube, me voy a Twitter, me voy a RedTube, me la suda todo ya! Puto Merino, tio, la mare que el va parir. Sergio Ramos reencarnat, cabrón. On hem arribat que hem d'anar a França, tio. Hem d'anar a la puta França, loco. A partir d'avui, tots som Allez le bleu, allez! Jugada mestra. Com cridaré els gols de França? Oh, de veritat, sobre els hi fot el triple. Els putos ñordos. A la porra, imbècils, anava a dir la polla. Tots som francesos, som-hi França, allez le bleu, allez! França elimina Espanya, perfecte, arriba a la final. Final França-Argentina, guanya Messi. Jugada mestra, som-hi. I a part tinc part de negre, ja està, és el missatge, era el missatge! Jesús m'estava enviant un missatge. Eliminarà a Espanya la unió dels negres amb els francesos de Jaume I. Pallota històrica, em fotré una pallota històrica, tu, veniré de cookies franceses, som-hi!